¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia reajusta el preu del projecte de ferroviaris davant les obres no declarades en els baixos. El campió del món de mentalisme, Javier Botia, actua demà divendres a Gandia. Els propietaris de les plantes baixes de les cases de ferroviaris a Gandia hauran de realitzar una aportació extra a les quotes que s'havien calculat per escometre les obres de rehabilitació finançades amb fons Next Generation d'eixos vells immobles situats al barri de Corea. Es parla ara de pagar uns 8.000 euros per planta baixa, una mesura que respon a la necessitat d'incloure en el projecte l'excés d'obra que els titulars s'hagin pogut fer als patis posteriors de les seues cases. I és que l'augment d'aquestes obres, realitzades durant anys sense control a ferroviaris, ha desquadrat els comptes per escometre ara la reforma d'aquests immobles, per la qual cosa apunten des de l'Ajuntament de Gandia que és lògic que aquests propietaris de plantes baixes hagin de pagar més a través de recalcular els seus coeficients de participació. A canvi, el consistori es compromet a legalitzar aquestes obres, que passaran a estar adequadament registrades. Pel que respecta a la resta de propietaris de pisos superiors, se'ls proposa també que augmenten la seva aportació, encara que en aquest cas, per a poder incloure en el projecte, la renovació dels elements de fusteria exterior, és a dir, les finestres, i per això hauran d'arribar fins als 3.600 euros. Però la sorpresa és que ens han trobat en una realitat física respecte a tots els baixos que n'hi ha, que són habitables, els patis trasters que n'hi ha, que desvirtua absolutament la realitat registral. Doncs n'hi ha que repartir-ho entre més metres significa pues, que els propietaris pues, tindran que pagar una miqueta més. Però com tindran que pagar? Pues, d'una manera justa. La gent que manté els seus metres inicials pues, no es veurà tan afectat respecte a la gent que tinga més metres. Per cert que finalment l'equip redactor del projecte de rehabilitació de ferroviaris s'ha vist obligat a deixar fora la renovació de les cobertes d'estos edificis, on només actuarà quan existisca alguna filtració o problema puntual, la qual cosa permetrà que els propietaris no hagin d'anar-se'n de les seues cases mentre duren les obres. Aquestes últimes setmanes han sigut frenètiques per a les comissions falleres després del nomenament de les noves executives. Era el moment de buscar artista faller. I és una tasca cada vegada més complicada. D'uns anys a aquesta part s'han reduït els tallers i els que queden opten per fer poques falles però més rendibles. El problema, segons ens comentava l'artista Luis Palacio de Palacio y Serra, és que des de la pandèmia han augmentat molt els costos i fa que els monuments no siguin rendibles. Això, unit a la pressió per un banderí, ha provocat el tancament de molts fallers i l'augment de l'intrusisme. El 17 de maig se celebra el Dia Mundial contra la LGTBI-fòbia. Ara fa 34 anys que l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat dels llistats d'enfermetats mentals. Un fet històric per al col·lectiu que avui marca el calendari mundial contra el rebuig o discriminació d'aquestes persones. I aún nos queda un largo camino para que las personas trans recuperen totalmente su dignidad como personas. A les portes de l'Ajuntament s'ha llegit un manifest en què ha destacat la importància de donar refugi a aquelles persones del col·lectiu que encara en 2024 es veuen obligades a fugir dels seus països per tal de no ser maltractats, tancats o assassinats. En más de un tercio de los países del mundo, ser LGTBI todavía es un delito. En 70 países se castiga con pena de prisión y en 8 incluso con la muerte. Por coherencia y por sensatez, exigimos al gobierno estatal que rompa relaciones con todos aquellos países que vulneran los derechos de las personas LGTBI, porque los derechos LGTBI son derechos humanos.
El campió del món de mentalisme, Javier Botia, actua demà divendres a Gandia. Actuarà en els salons de Foment a les 22:30 hores amb el seu espectacle El show de los fenómenos paranormales. Projeccions, efectes visuals i de so, el millor humor i mentalisme en un gran format. Botia és conegut mundialment pels seus números de telepatia, hipnosi o control de la voluntat. Avui ha visitat els nostres estudis i en el directe de Hoy por Hoy Gandia de la cadena SER ens llegia la ment. Endevinava, sense que diguérem res, una paraula que havíem escollit a l'azar d'un llibre. Yo ya tengo aquí anotado, y no lo puedo cambiar. Yo lo voy a mostrar a cámara. Cierro los ojos un momento, para que lo veáis todos. No, que nadie diga nada, y ahora puedes decir en voz alta y potente por primera vez, ¿en qué estás pensando? Omnipotente. ¡Exactamente! ¡Es la misma palabra! ¡Wow! ¡Madre mía! Frutas Amador patrocina els esports. El míting internacional Ciutat de Savona, a Itàlia, que es troba dins del World Athletics Continental Tour, es va disputar ahir amb la participació del corredor de tanques de Bayreguard, Quique Llopis. El pupil de Toni Puig ha aconseguit acabar tercer amb una marca de 13:43 a la prova dels 110 metres tanques, en la que ha sigut el primer test de l'any olímpic en una competició internacional. Per davant han quedat el campió olímpic de Rio de Janeiro 2016, el jamaicà Omar MacLeod, amb 13:37, i el britànic Joshua Zeller, amb 13:42. I encara que l'atleta saforenc segueix lluny de la seva millor marca personal a la prova, que està en 13:30, sí que ha aconseguit la mínima de competitivitat de la Real Federació Espanyola d'Atletisme per als Jocs Olímpics de París, que enguany es disputen a partir de l'1 d'agost, que és el gran objectiu de Quique Llopis. A més, el corredor de tanques de Bayreguard també ha confirmat la seva mínima per estar al Campionat d'Europa, que es disputa a Roma del 7 al 12 de juny. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.